Bon dia, senyores i senyors. Voldríem posar de relleu la nostra satisfacció per trobar-nos davant d'un document que proposa nombroses mesures absolutament necessàries per a lluitar contra els greus efectes de la crisi econòmica sobre el mercat laboral, sobre les persones treballadores i sobre la vida de la ciutadania en general. Com apunta el document, la pobresa i l'exclusió social segueixen sent un problema en els Estats membres i també a Espanya, per la qual cosa urgeixen mesures positives per a pal·liar els seus efectes i, com bé diu el document, que avui es debat, forjar una Europa social més forta i resilient. La reducció dels salaris, és a dir, la depreciació del valor del treball, està afectant de forma molt seriosa a les famílies que veuen que, tot i amb un treball, no queda garantida una vida digna, existint encara dificultats en molts nuclis familiars per a pagar els rebuts de subministrament, les hipoteques o els lloguers. Per això urgeix una estratègia com la que avui es discuteix així. El treball ha de ser rendible, no solament per a reactivar-lo, sinó perquè també sigui el camí per a pal·liar els efectes de la pobresa i l'exclusió social, garantint la vida independent de les persones. L'estratègia se centrarà, a més, a eliminar gradualment la bretxa laboral i salarial que encara avui dia, en ple segle XXI, les dones segueixen patint. I així, les dones, des de l'inici de la crisi financera, configuren un dels col·lectius més afectats. El nivell de desocupació femenina és molt alt. A Espanya, la taxa d'atur segueix sent superior per a les dones que per als homes en tots els nivells formatius. Això fa necessari imposar polítiques d'igual treball, igual salari. Relacionat amb la necessitat de prendre mesures per a garantir de forma efectiva la corresponsabilitat familiar, s'indica que hauria d'existir una xarxa de solucions per assegurar la cura dels xiquets i xiquetes. Aquestes solucions haurien de ser accessibles, assequibles i de qualitat, insistint en la necessitat que aquests serveis estiguin sostinguts amb recursos públics per garantir la seva universalitat. De gran interès és també la promoció del diàleg social entre els agents implicats. Ocupadors i treballadors i els seus representants han de ser els actors principals en la consecució de qualsevol estratègia i mesura relacionada amb l'àmbit de l'ocupació, a través de mecanismes de participació en els plans de millora de les condicions laborals i de la negociació col·lectiva. Per tant, els Estats membres han de prendre les mesures necessàries per a reactivar el diàleg social. Finalment, sobre l'augment dels ingressos de famílies amb rendes baixes, especialment amb xiquets i xiquetes, s'hauria d'afegir també la cura als adults en situació de dependència. La població europea està envellint, per la qual cosa ens dirigim cap a una societat de les cures, no solament de fills, sinó també de majors. I per això haurien de tenir-se en compte també a les famílies amb persones en situació de dependència. A manera de conclusió, ens agradaria destacar la perfecta consonància d'aquest document amb el Pilar Europeu de Drets Socials. Este ha de ser l'eix sobre el qual deuen girar les pròximes polítiques de la Unió, és a dir, fer dels valors de l'article 2 del Tractat la base fonamental de qualsevol política. La protecció social ha de ser el punt de partida per a repensar i reconvertir la Unió Europea. Moltes gràcies.